És que, si veu què us passa, només en un segon, no vols... Que des que vaig començar la meva carrera, que era un jovenet de no res, tots els pobles de Mallorca, de Menorca i de Catalunya m'han fet tant de cas que estic tan agraït a tothom que ara vos contaré d'una manera de ser feliç. La manera de ser feliç és ximple, o sigui, primer de tot, si sou casats o casades, vos heu de donar un dia lliure a la setmana. Els padrins que guardin els al·lots. Ella, ben vestideta, ben perfumadeta, que se'n vai a sopar en Soquerido i després que barrinin tota la nit. I ell, el mateix, ben perfumat, a sopar, si tenen sopera, i tota la nit fins saciats. Matinada, vos tornau a acabar-se, i diu, què tal, com t'ha anat? Ui, jo n'he pegat 3, diu, jo no m'he arribat a els 2. Però vamos, sí, això és una manera de matrimoni ser feliç, perquè si no tota la puta vida allà junts, i de més ara en l'estiu que pegues un catxet i allò te peguen de per darrere, te ferren amb aquesta color que fa, i tu dius, hasta un poco más lejos, i tot d'una ja te diuen, tu no, lo que no és que no m'estimes. Sí, t'estim, però hasta un poco más lejos, emprenya. Jo, d'ençà que estic en el mercat, som feliç. Perquè arriba que nostra és l'hora que vull. Ningú me diu, Tomeu, que has begut? Tomeu, quina hora de què s'ha d'arribar? No, Tomeu, que has jugat? I jo ho he fet tot. Però és un sin vivir, això de que Mateu arribes tot feliç que teva perquè ven d'un concert, tan lligat, tot tal, i estàs més content que un pasco, i arribes que teva i t'amargues la vida. Jo, d'ençà que estic lliure, o no faig saber així, en la primera, d'ençà que estic lliure, arribo a l'hora que vull. Ningú me diu res. Op la porta, el primer que faig és agafar les sabates i tirar-les. Caben allà on caben, ningú me diu res. Arrib calçadins, allà on me passen per la collonera. Es dir, pim-pam, un queda damunt la tapa del vàter, l'altre. Els calçoncillos, quan jo vivia en parella, els me feia canviar cada dia. Ara, quan hi pens? Sergi, quan hi pens? Perquè això és cert, no? Van quedar penjat d'una làmpara a que meva, d'aquelles que duen banyes. Això de les banyes sempre m'ha anat bé. I va quedar els calçoncillos penjats una làmpara d'aquelles. Des cap de 15 dies, quan va venir la senyora de Fenet, me diu, Tomeu, i què he de fer amb això? I jo dic, te molesta? Diu, no. I doncs deixa-ho fer aquí, en caure ja cura. I ara fa un mes i mig que estan penjades. I no cau de cap manera. Però això és la felicitat, que no se posin en tu. I si encara ho de pegar qualque polvo ben pegat, amb el lo pegat, cadascú que seva. Si no tinc un altre remei d'haver viure a la mateixa casa, 2 quartos i una cada quarto, perquè no ha dret sempre allà, pam, Tomeu, Maciana, que putes, deixeu viure en pau la vida. Jo em conec que fa 40 anys que som casats. No me diu que 40 anys encara bogen. Jo quan he arribat en els 5 o 6 mesos ja he de mantenir. Bé, no sé quina cançó. Campos, per vosaltres. Campos, ei té un tros de terra, un toc de guitarra i solota també. Campos, ei té.
ara mateix. Mentre jo estic donant-li proves de ses campaneres. També a Campos hi tenc un tros de terra, un toc de guitarra i la lota també. A Campos hi tenc. Si t'has pensat que són bosses, ben aviat t'ho diré. Ai, m'agraden les dones rosses i les morenes també. També a Campos hi tenc un tros de terra, un toc de guitarra i la lota també. A Campos hi tenc. I ell entén el menorquí, però jo li dic de qui era, i així em deixa tocar-li en ses dues mans el panderó. També a Campos hi tenc un tros de terra, un toc de guitarra i la lota també. A Campos hi tenc. També a Campos hi tenc un tros de terra i un toc de guitarra i la lota també. I a Campos hi tenc.